cultura és la forma de viure de la gent. La màxima expressió de la cultura és la comunicació. Protagonistes tant de la cultura com de la comunicació sempre són les persones. La tecnologia és el coneixement que ens permet transformar i millorar la realitat. La tecnologia aplicada a la comunicació ha creat una realitat en procés de millora permanent. La recerca i la innovació són les bases del desenvolupament de les persones i de les societats i són imprescindibles per a la creació de competitivitat, riquesa i benestar. Situat al cor del 22 arroba, Barcelona Media Centre d'Innovació és un centre tecnològic i un punt de trobada independent entre les empreses, les universitats i les administracions públiques per afavorir projectes col·laboratius de recerca i desenvolupament. Barcelona Media actua com a pont entre la investigació acadèmica i la industrial. Ofereix serveis de transferència de tecnologia i continguts a les empreses del sector i promou i executa projectes amb el suport de les administracions. Barcelona Media és líder en la gestió de projectes europeus de recerca en la comunicació i desenvolupa projectes a diferents països del món. A Barcelona Media es fa recerca en les àrees de imatge, àudio, veu i llenguatge, recuperació d'informació, informació, tecnologia i societat, cognició i interactivitat. Barcelona Media hostatja el centre europeu Yahoo Research Barcelona. A més, Barcelona Media disposa de laboratoris que ofereixen els seus serveis a empreses i institucions. Barcelona Media, els protagonistes del centre són persones innovadores que treballen per fer viable la creativitat. Barcelona Media és una fundació privada sense ànim de lucre, autofinançada per la seva pròpia activitat i que ha estat impulsora al costat d'altres institucions del Parc Barcelona Media. Barcelona Media, centre d'innovació, és un centre tecnològic especialitzat del sector de la comunicació. Un àmbit d'activitat que interrelaciona les persones, la cultura, la tecnologia i la comunicació.